Benvinguts i benvingudes de nou al canal Rassi TV. Esperem que estigueu tots i totes bé. Donem pas al passaparaula. Com esteu? Benvinguts i benvingudes una altra vegada al canal Rassi TV. Esperem que estigueu tots i totes bé i com que l'altre dia digueu que l'Aia no eixia, sí que volia dir-vos que és que vaig oblidar-me la corbata roja a classe i clar, igual que Rassi, se'n recordeu que em vareu preguntar, Rassi també se va quedar al col·le, amb Sandalio, amb Luna, Rafaela, Susi. Segur que estan molt bé, però jo, per exemple, he trobat esta nova corbata per casa i és la que me ficaré quan parlem en valencià, d'acord? Molt bé. I ara, Juanito, vaig a deixar-te així un poquet. Per cert, crec que no vos havia dit com es diu el meu amic. Ai, mare, ho sent moltíssim, no t'havia presentat. Li diuen Juanito. I Juanito és un pirata, encara que ara això se li ha caigut, veritat? El parche se t'ha caigut, sí. I clar, l'altre dia em preguntareu, on està Rassi? I clar, com que Rassi, Rossi i tota la colla estan en la nostra classe, ara m'està acompanyant sempre Juanito, que és un molt bon amic meu. Veritat que sí? Molt bé, no volia oblidar-me de presentar-vos al meu amic, veritat? Hem de ser sempre educats i educades. Per cert, heu vist les meues llentilles i els meus cigrons? Vos ensenye unes fotos i mireu, mireu. I ara anem a fer un altre passaparaula perquè diguereu que vos va agradar molt. Ara el passaparaula d'avui serà en valencià. Si vos agrada, podem fer més passaparaules, d'acord? Molt bé. Esteu preparats i preparades? Recordeu, primer heu de comprovar que se'n recordeu de tot l'abecedari, d'acord? I molt important, recorda, en valencià no tenim la enya, d'acord? Com es fa en valencià per a que soni nye? Com es fa? Se'n recordeu? La N amb la Y. D'acord? Molt bé. Si voleu, abans de començar a fer el passaparaula, feu un repàs de l'abecedari, teniu temps, i, com l'altre dia, teniu dues opcions. Pots ficar la pausa, pots agarrar la llibreta, pots fer-ho en família, i després, si vols, pots fer el teu passaparaula. D'acord? Recordeu que si no saps la paraula i vols parar, dius passaparaula, t'esperes, passa a la següent ronda i fins ahí. Molt bé, espero que vos hagi agradat el passaparaula i si voleu podem fer més en valencià i en castellà, d'acord? Molt bé, el temps comença ja! A. Ocell aquàtic de potes curtes i de bec aplanat que viu en estat salvatge o domesticat. B. Pilota elàstica gran de cuir, plàstic o un altre material flexible, rodona o ovalada que es fa servir per jugar o per practicar esports d'equip. C. Tècnica que es fa servir en pintura que consisteix a enganxar trossos de materials diversos com ara paper, roba o fotografies al damunt d'un suport. D. Peça cúbica que té marcats amb punts a cada cara els números de l'1 al 6 i que es fa servir en jocs d'atzar. E. Mamífer molt gros amb la pell gruixuda de color gris fosc sense pèl, amb les orelles grosses, el nas en forma de trompa i amb dos ullals molt llargs que són el seu mode de defensa. F. Segon mes de l'any. G. Planta amb la tija gruixuda, alta i dreta, amb les flors grans i grogues que té un fruit amb moltes llavors que són comestibles. H. Establiment preparat per acollir persones i donar-les de menjar durant un temps a canvi d'un preu convingut. I. Porció de terra envoltada d'aigua per tots costats. J. País asiàtic on podem trobar la figura de Hachiko, el gos famós que vàrem estudiar.
K. Tècnica de lluita sense armes procedent del Japó que consisteix a intentar enderrocar al contrari o a la contrària mitjançant cops fets amb les mans, amb els colzes i amb els peus. L. Situació difícil que presenta diverses possibilitats o aspectes que la fan confosa i complicada. M. Substància sòlida que es pren per la boca com a aliment. N. Part sortint del rostre humà, situada entre els ulls i la boca amb dos forats a la part de sota i que és l'òrgan de l'olfacte. O. Màquina electrònica que processa, emmagatzema i transforma la informació automàticament mitjançant operacions matemàtiques i lògiques controlades per programes informàtics preestablerts. P. Figura geomètrica de volum, la base de la qual no és rodona i tenen les cares dels costats forma de triangles que s'ajusten en un punt comú. Construcció que té aquesta forma, especialment si la base és quadrada. Q. Construcció petita, generalment de material lleuger que es troba als carrers i llocs públics i es venen diaris, revistes i altres articles. R. Aparell que serveix per a mesurar el temps o dividir el dia en hores, minuts i segons. S. Rèptil sense extremitats, de cos llarg i de forma cilíndrica, cap pla, boca gran i pell recoberta d'escames de diferents colors. T. Com es diu mestre o mestre en anglès? U. Conjunt de tot el que existeix dins i fora de la terra. V. Planta silvestre o conreada que fa unes flors petites de color morat i de perfum dolç més o menys intens. W. Com es diu què en anglès? X. Persona que toca el xilòfon? Y. Com es diu ioga en castellà? Z. Animal mamífer africà semblant al burro, de pèl groguent, amb ratlles verticals o inclinades marrons o negres. Un beset. Espero que us hagi agradat. Adeu!